Señorías, primer que res, donar la importancia a la unanimidad que venim veient en tots els punts que tenim fins ara y también en este, estic segura que tindrem també l'unanimitat de tots els partits polítics en representació en este hemicicle. Esta propuesta de creación de comisión de investigación no es la primera vegada que es tracta en este hemicicle. L'any 2013 la petición va a comenzar llegint l'article 17 del nuestro Estatuto de Autonomía, que diu: es garantiza el derecho de los valencianos y valencianas a disposar de l'abastiment suficient d'aigua de qualitat. Els ciutadans i ciutadanes valencians tenen dret a gaudir d'una quantitat d'aigua de qualitat suficient i segura per atendre les seues necessitats de consum humà. La Directiva Europea de Nitrats d'aplicació des de l'any 2000 es va ignorar any rere any als pobles de la Ribera, convertint-se en líder de vulnerabilitat segons informes de la Conselleria de Medi Ambient de l'any 2010. L'any 2000 la Generalitat va aprovar un decret que incloïa 37 termes municipals de la Ribera en la llista de vulnerables per la contaminació de nitrats, llistat que va ser ampliat dient literalment que era para que se apliquen las medidas y repercutan en la calidad del agua. L'any 2013, el Ministeri d'Assumptes Exteriors i de Cooperació se felicitava per l'aprovació d'una resolució, el dret humà a l'aigua potable i al sanejament. Es va presentar per Espanya i Alemanya i va ser copatrocinada amb 90 estats membres en l'Assemblea General de Nacions Unides. L'any 2013 era l'any internacional de l'aigua. Miren, señorías, a la Ribera no ha arribat ni l'article 10 de l'Estatut, ni la Directiva Europea de Nitrats de l'any 2000, ni el decret de la Generalitat del mateix any, ni la resolució de l'Assemblea General de Nacions Unides del 2013. Cap. En juny del 2012, l'aigua potable de Carcaixent va deixar de ser apta per al consum humà per uns nivells de contaminació que sobrepassaven els paràmetres establits per la llei. Un estudi analític que va fer Aigües de València en col·laboració de l'àrea de salut del Departament de la Ribera va alertar de l'existència d'un herbicida i se desaconsella immediatament la seva ingesta. Febrer del 2013, unes anàlisis també realitzades per la Conselleria de Sanitat i l'empresa que gestiona el subministrament d'aigua potable a Alcira també va detectar la presència de productes fitosanitaris en els pous que proveïen la ciutat d'Alcira i es va prohibir immediatament també el consum. La contaminació detectada estava originada per un producte, l'ús del qual ja estava prohibit a l'estat espanyol des de feia més de 10 anys, la terbumetona. A banda d'uns nivells intolerables de nitrats, l'aigua també tenia, entre altres porqueries, herbicides. Els mateixos problemes van afectar a les poblacions Conllaurí, Corbera, Carlet o Algemesí, entre altres. El cas de Carlet, una població amb una urbanització bevent dècades i dècades aigua d'un pou que de vegades triplicava el nivell de nitrats recomanats per l'OMS. I quan des de l'oposició demanàrem que s'alertara la ciutadania i es buscara una solució immediata, es van tindre que escoltar que no era tan mal. Total, era com fer-se un Cuba Libre al dia, ens van dir. En juny del 2014, els nivells d'aquestes analítiques encara doblaven el màxim permès. Fins que no van aparèixer també els pesticides en l'aigua, no es va alertar a la ciutadania. Avui, afortunadament, aquest pou està clausurat, igual com el de Llaurí i el de Carcaixent. Estan clausurats, però una cosa, encara superen els 100 mil·lígrams de nitrats per litre. Les solucions, com ara la potabilitzadora de la Ribera, ha estat un parche i que no solucionen en absolut el futur d'aquests pobles. I no ens oblidem del més important. Els aqüífers continuen contaminats i són molts els pous que encara abasteixen a molts pobles i continuen augmentant els nivells de contaminació a la Ribera. Les causes encara no han estat investigades, però les conseqüències i les responsabilitats de l'exposició durant dècades i dècades de tants milers de ciutadans i ciutadanes a estos nitrats i pesticides, tampoc. Van haver municipis on es va alertar a la població dels nivells de l'aigua quan estaven eixint per l'aixeta a més de 80 mil·lígrams per litre, quan el màxim recomanat per l'OMS és de 50. És a dir, quan milers i milers de persones portaven molt de temps consumint aquesta aigua en un claríssim acte d'irresponsabilitat
i també d'il·legalitat, perquè estava vulnerant-se el Reial Decret 140 del 2003, que estableix les mesures sanitàries i de control necessàries per a la protecció dels consumidors. Igualment, diu la norma legal que l'aigua de consum ho serà quan no continga cap tipus de microorganismes, paràsits ni substàncies que puguen perjudicar la salut de les persones. I l'autoritat sanitària és la responsable de velar per a que l'aigua siga apta per al consum humà, és a dir, el govern valencià. Era un problema que es detectava des de feia anys, però encara i així, les autoritats sanitàries no intensificaren els controls, quedant-se amb els mínims que marcava este Reial Decret. És ben cert que des del 2012 i 2013 es va produir una alerta que va arribar tard i a hores d'ara no s'ha aclarit quines van ser les causes que portaren a la contaminació d'aquesta aigua de molts municipis de la Ribera. Ni tampoc hem pogut saber quines són les conseqüències que pot haver tingut sobre la salut de les persones, especialment sobre les dones embarassades i els xiquets. I per tant, si n'hi ha algun responsable o alguns d'alguns fets que han afectat la salut de ciutadans o ciutadanes. No ho sabem. Ni ho sabem nosaltres, ni tan sols ho sabia l'anterior govern valencià, atès que el mateix secretari autonòmic d'aigua va reconèixer en una compareixença no saber el que havia passat. I es va demanar aquesta comissió d'investigació en la passada legislatura i no va haver manera. Els vots del Partit Popular ho van impedir, sobretot perquè ara, després d'això, la Unió Europea ho investigarà, la qual cosa pensem que farà reflexionar el Partit Popular sobre la intenció del seu vot. Una cosa tan greu com és que s'hagi contaminat l'aigua en una comarca valenciana sencera, tot i haver realitzat una inversió de vora 60 milions d'euros que, com tantes altres coses, no va aprofitar per a quasi res. No va ser suficientment relevant com per a que les Corts ho investigaren de manera immediata. Ara ha de ser la Unió Europea qui mostraga els colors i espere que alguns més que altres. El que fem avui és tornar a demanar la creació d'una comissió d'investigació sobre la contaminació de l'aigua de la comarca de la Ribera. I no és una altra cosa que reclamar el dret a una ciutadania a saber què ha passat en una cosa tan important com la seva salut. Intentar saber què ha passat amb els seus diners quan s'invertien milions d'euros en obres que no han aprofitat per solucionar els problemes de consum d'aigua de totes les persones i del que també s'haurà de saber què ha passat. Senyories, els demana el vot a favor, a totes i a tots, pel dret de les persones, pel dret a sentir-se segures, per la dignitat d'aquesta institució i per establir mesures reals que eviten que aquests fets es tornen a repetir. Les persones de la Ribera s'ho mereixen després de molts anys. Estic segura que compte amb el vot favorable de tots vostès. Moltes gràcies. Gràcies, il·lustre diputada.